L'accés de vehicles cap al centre de Tortosa des del marge dret del riu només és possible pel pont del Milenari. La rotonda dels Nusos, que recorda la lluita antitransbregista, engoleix cada dia un elevat volum de trànsit que tenen per aquesta via l'únic enllaç per travessar el riu. El motiu és el tall d'un dels carrils de l'altre pont de Tortosa, el de l'Estat, amb motiu de les obres d'arranjament que s'hi estan fent. Aquesta situació fa que en alguns moments es produïsquen retencions que han arribat a ser de 45 minuts fa pocs dies, coincidint amb una topada a la C-12. Els veïns insisteixen a reclamar a l'Ajuntament que reguli el trànsit per evitar aquestes afectacions. Demanem als veïns i veïnes que es carreguen de molta paciència i, mentrestant, tornem a insistir si hi ha alguna possibilitat per a evitar els col·lapses que tenim a la C12 Eix de l'Ebre. Si la policia local té pocs efectius, que reclamin la intervenció de Mossos d'Esquadra, perquè els Mossos d'Esquadra de nit sí que fan controls a la zona de la plaça dels Nusos. La Federació d'Associacions de Vins de Tortosa identifica quatre horaris durant els quals el trànsit és més conflictiu. A les 7.45 i a les 9 del matí, coincidint amb l'inici de la jornada laboral, i a la 1 del migdia i les 7 de la tarda. La major concentració es produeix en el tram entre les rotondes d'accés al polígon pla de l'estació de Roquetes i la rotonda d'accés al pont del Milenari. Segons l'assenyalen, cada dia passen per aquest tram 25.000 vehicles.